mai seria res més que una fantasia i un capritx d'adolescent. Esperava aquest moment. Quan dèieu que aquestes lluites són només per somiar truites, que és millor anar a córrer cuites, engreixar el compte corrent. Esperava aquest moment. Quan dèieu amb veu tossuda aquesta idea és collonuda, però és una causa perduda, mai sereu pas més decent.